Ja tot és, ja està aquí el Nadal, ja tenim les llums preparades, les plantes també, els arbres també, però no el veieu perquè està baix. És a dir, l'esperit nadalenc ja s'ha apoderat de tots nosaltres. I havia pensat que podia ser interessant fer un vídeo sobre llibres sobre comunicació política que, o bé, poder regalar aquest Nadal a algú que sabeu que li encanta tot això, o bé, per poder llegir-lo vosaltres a les vacances que tingueu. Què us sembla? Us quedeu? Soc Teresa Figes, benvinguts al canal de YouTube sobre comunicació política. Abans de començar vull contextualitzar un poquet i és que aquests no seran llibres antics, sinó són llibres que han eixit des de l'estiu cap aquí o des de l'últim trimestre. Per tant, podríem dir pràcticament que són novetats editorials sobre comunicació política, vale? Bueno, seguiu. I ara sí que sí, parlem del primer llibre. El primer llibre és La coalición frente a la pandemia, de Maria Llapar i José Enrique Monrosi. Per què us recomano este llibre? Què aprendrem, o aprendreu, perquè jo ja me l'he llegit, d'aquest llibre? Per mi aquest llibre té dos qualitats. Una és que ens mostra com es va gestar el govern de coalició i com van haver de prendre les mesures de la Covid, no? El que alguns denominem el cotilleo intern, perquè té declaracions de primera mà i es nota, no? En els diàlegs, en les fonts que, de les que parla, es nota que està basat en entrevistes als actors polítics del moment. I, en segon lloc, alguna cosa que ens interessa des de la comunicació política és com es gestiona dins del govern de coalició, no? Com s'alterna o com es mesura o com qualla el puzzle entre el govern PSOE i Podemos i fins i tot les reflexions que fa i com explica que des de Podemos en alguns casos es rebel·len o no davant certs temes perquè vol mantenir la seva veu pròpia tot estar en un govern de coalició. Crec que és molt interessant per això, per la vessant més informativa o de com es va gestar o de com va succeir tot, però sobretot també per la vessant més comunicativa, de com això, conviuen dos forces en un govern, en el govern central per primer cop. Si t'interessa tot allò relacionat amb la comunicació política, no dubtes a subscriure't a aquest canal, perquè així estaràs al dia i a més ens ajudes a fer més gran aquest projecte. El segon llibre del que parlem és La política de les emocions de Toni Aira, i el trobareu també en castellà, en la tapa rosa. M'agrada este llibre perquè situa les emocions en el centre de la política. Actualment la racionalitat ha passat a un segon pla i les emocions són el centre de la política. Com volen apel·lar a l'electorat? A través de les emocions. Però em resulta interessant el llibre, no sols per això i per la teorització que ens dona, sinó sobretot perquè fa un exercici i lliga a líders polítics a emocions. Per exemple, parla de Trump i les emocions que Trump suscita, o, no sé, Puigdemont, Colau, Pedro Sánchez, Abascal, Merkel... Vull dir, fa un exercici tant amb polítics a nivell més internacional o més estatal de lligar-los a emocions, com l'odi, a l'esperança... Bueno, no us vaig a fer spoiler perquè val la pena llegir-lo. Ara bé, un dia que parlem amb Toni Aira, si tenim l'ocasió, li preguntaríem també quines emocions li desperta, no sé, Ximo Puig, Mònica Oltra o Francina Armengol, per exemple. En tot cas, deixant les bromes a banda, aquest llibre és molt interessant, explica històries, anècdotes relacionades amb els líders polítics que, ostres, moltes són desconegudes i val la pena. Val la pena per estar al dia i conèixer res més a fons. El tercer llibre és Cómo comunica la alt-right de la rana Pepe al virus chino, que és de Xavier Peitivi i de Sergio Pérez Yáñez. Aquest llibre crec que també us pot resultar molt interessant. Ja sé que amb tots us dic el mateix, que són molt interessants, però és que ho són. En què ens pot ajudar aquest llibre? Doncs principalment ens pot ajudar a diferenciar entre trumpisme, què fa els populismes, què fa com comunica la alt-right, perquè ara sembla que tothom parla de trumpisme, no? De no, això és la comunicació que fa Trump o que li fan a Trump, i ben bé no és així, i confonem conceptes i bueno, i ells ens ajuden, els dos autors ens ajuden a delimitar-los i a saber ben bé què és cada cosa per parlar en propietat i per no generalitzar, perquè al final generalitzant-ho tot ens perjudica al final. També expliquen les eines que fan servir, com utilitzen els youtubers o les plataformes digitals, com marquen una persona i l'ataquen, les estratègies comunicatives que fan servir, i això ens pot fer reflexionar de com ara la política de l'estat espanyol s'està implantant aquesta forma de comunicar. I per últim, però no per això menys important, arriba el quart llibre, El futuro en llamas, Greta Thunberg i Fridays for Future, de Silvia Díaz Pérez. Aquest llibre crec
que també ens pot ajudar. És a dir, ve a explicar la trajectòria de com Fridays for Future ha passat de les xarxes a la vaga a tenir una capacitat de mobilització tan forta i ens ve a dir quines són les estratègies que han permès tot això i que han permès canalitzar tot el descontent juvenil en un moviment tan potent. I ens fa reflexionar també al final, és a dir, com és possible que, per exemple, no sé, entitats com ara Greenpeace, que porten anys i anys parlant d'ecologisme, del medi ambient, del canvi climàtic, no hagin tingut la potència i no hagin sabut engrescar a tot este jovent, a tots els joves, per a canalitzar el descontent i conscienciar-los de que no hi ha planeta B, no? I com és possible que Greta Thunberg i el moviment Fridays for Future sí que ho hagi pogut fer. Per tant, aquí ens explica les claus, ens diu com influenciar els mitjans, les xarxes socials, la situació de cada país, etc. I bueno, ens pot ajudar a entendre moviments socials, els joves, el descontent dels joves i com això, com s'ha canalitzat tot. I aquí acaben les meves recomanacions literàries nadalenques. Aprofiteu per llegir aquest Nadal, aprofiteu per regalar també llibres aquest Nadal, que és molt important regalar llibres. Tenir un amic invisible, tenir un regal d'algun familiar, regaleu llibres. I res més, veiem l'any que ve segurament, no sé si abans de l'any que ve podré publicar un vídeo, no? Desitjar-vos que passeu molt bones festes i que gaudiu dels moments abans vostres i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!